El tren de Sóller arrenca la temporada avui enmig de la polèmica per la futura retirada del descompte als residents. Ara treballen per trobar un sistema que permeti mantenir les mateixes tarifes. L'objectiu és evitar una sanció de la Comissió Europea. Un turista alemany va denunciar per tracte discriminatori i la comissió li ha donat la raó. Som els turistes que esperaven per pujar al tren de Sóller, que després de 3 mesos d'aturada restableix avui el seu servei. De moment el descompte als residents es manté. Els balears que compren el bitllet d'anada i tornada que inclou trajecte en tren i tramvia continuen pagant 13 euros, de 7 manco que els turistes. Però aviat aquest descompte desapareixerà. La Comissió Europea ha donat la raó a un ciutadà alemany que va denunciar tracte discriminatori. El govern estudia quina seria la fórmula per poder mantenir les mateixes tarifes. El que estem intentant és seguir amb aquest descompte, el que canviarà el sistema. A més d'un sistema directe, pot ser un sistema de bonus que estem estudiant en la Conselleria de Transports i creiem que aviat en la solució. I se tractarà, doncs, a més de fer el descompte que l'estem fent ara, fer un descompte, el mateix descompte, però a través d'un bonus. L'11% dels usuaris del tren de Sóller són residents, el 89% restant turistes. Mallol explica que els balears utilitzen el tren bàsicament com a atracció turística, però puntualitza que en el cas del tramvia la situació és diferent. És que si Pentura fa un poc més de transport públic és el tramvia, però els tramvies usuaris, molta gent de Sóller que l'emplea molt contínuament i estem pensant fent un sistema tarifari per a aquesta gent que emplea cada dia el tramvia o el tren. Durant els 3 mesos que el tren ha estat aturat, s'han fet obres de compactació al túnel de Sóller i també s'han repassat la via i la línia aèria. Les obres han costat prop d'1 milió d'euros. L'any passat, el tren de Sóller va tancar la temporada amb devers 1,5 milió bitllets venuts.